Continuem a la sintonia de Ràdio Palafrugell, 107.8 FM, també radiopalafrugell.cat, si ens escolteu per internet, i avui doncs parlarem de l'oferta que ens porten des de Can Genís, com és habitual cada trimestre, en aquest cas en aquest darrer trimestre d'aquest 2021, amb diverses propostes que ens explicarà la Marina Trias. Bon dia, Marina. Bon dia. Marina, apropa't una miqueta més al micròfon, o sigui, apropa't el micròfon cap a tu, i així t'escoltaran bé des de casa. La Marina, que és dinamitzadora juvenil de l'àrea de joventut, i que ens explicarà, doncs, farà una pinzellada, no?, de les diverses activitats que teniu per aquest darrer trimestre. Per on comencem? Crec que la primera de les activitats hem de dir que ha estat un èxit i, per tant, malauradament, la gent que ens escolti doncs, ja no s'hi pot apuntar. Sí, ja tenim totes les places cobertes i és el taller de dibuix i introducció a la pintura. En aquest cas, no sé si el fet que la persona que ho imparteix sigui la Montserrat Català, que és una persona molt coneguda aquí, ha ajudat, poder, no?, en aquest sentit. Home, i tant, sí. Doncs aquest taller que, malauradament, no el teniu disponible, però, en tot cas, per a properes edicions estigueu, doncs, al tanto i, en tot cas, doncs, sigueu dels primers en apuntar-vos per poder gaudir, doncs, d'aquesta activitat. Què més tenim, Marina? Tenim un curs de tècnic de so, ara al novembre, que farem les tardes del divendres, i és un curs on s'aprenen nocions bàsiques per sonoritzar un concert. Què més? Què més tenim? Tenim la mítica sortida al Saló del Manga, el dissabte 30 d'octubre. Vale. Llavors tenim el campionat de Fortnite, vale, que és un campionat del videojoc, vale, que poden fer els joves des de casa seu. Tenim tallers de cuines, vale, de diverses cuines del món, de cuina mexicana, de cuina tailandesa, de cuina d'Orient Mitjà, i al desembre també fem un extra de dolços nadalencs saludables, vale, que ho imparteix la Marina Boada, i res, que estan molt bé aquests cursos. Aquí encara tenim alguna plaça lliure. En tot cas, la Marina ens farà un repàs d'aquestes activitats. Si us perdeu en algun moment, no diu, ostres, què ha dit? Ben bé, encara queden places. Trobareu tota aquesta informació al web de Can Genís i, per tant, doncs, també podeu trucar a l'àrea de joventut i informar-vos de si queden places d'aquesta oferta que ens està explicant la Marina, que pel que veiem, no?, pel que estem escoltant, és una miqueta, segueix la línia dels darrers anys, sense comptar poder el 2020, que és un any que ha passat per la pandèmia i que, per tant, la majoria d'activitats es van suspendre, però que segueix aquesta línia, doncs, d'oferir aquesta possibilitat als joves, no? Sí, la veritat és que aquest primer trimestre hem començat a poquet i fem els cursos per demanda dels propis joves, i sí que de cares al segon trimestre, més de cares al gener, ja hi haurà noves activitats, noves propostes de tallers i de cursos. En tot cas, ja convidarem de nou a la Marina o la visitarem perquè ens les expliqui. Acaben d'explicar l'oferta d'aquest trimestre. Sí, i llavors també per majors de 30 anys tenim Tai Chi i Qing Kung, que ho imparteix la Ona Esteban. Molt bé. Es fan al local social de la Sauleda, aquestes dues activitats. Per aquestes també encara hi ha places, per tant, si esteu interessats, afanyeu-vos. En aquest cas, majors de 30 o si hi ha algun jove, o sigui, joves, els majors de 30 també som joves, però si hi ha algun persona més jove també hi pot inscriure's, no? Tant. Perfecte, i això, i després també tenim ja en l'horitzó o anuncieu, no, el 25N, que també és una activitat que ha tingut molt de ressò aquí a Palafrugell, que s'han fet moltes coses i que seguirà també la mateixa línia, no?, de videoclip i encesa d'espelmes, és així? Sí, l'encesa d'espelmes es fa a Plaça Nova i el videoclip de la Mireia es fa en el teatre. La Mireia Costa, Costa. La guanyadora del com ara no em sortirà, per Flors i Violes, que es van fer aquell concurs musical, va ser la guanyadora i també, a més, doncs, serà la protagonista d'aquest videoclip. No sé si ja ha començat a treballar a gravar-ho. Ha escrit la cançó, ja tenim la cançó escrita i ara aquesta setmana vindrà aquí Can Genís en el Buc i farem la gravació. Molt bé, doncs començarà aquest rodatge ja d'aquest videoclip per aquest 25N d'aquest 2021. Explicaves, Marina, que
heu buscat una miqueta de programació més per demanda dels joves que no pas vosaltres propostes, no? Per introduir-vos una miqueta de nou en aquesta dinàmica, no? Que no sé si està costant que els joves tornin a Can Genís. Sí, clar, vull dir, després d'aquest any de pandèmia i d'estar aturats, al final està costant engegar-ho tot. Doncs aquestes propostes, com dèiem, a cangenís.cat trobareu aquesta programació que Marina, no sé si vols explicar alguna cosa més o avançar en què esteu treballant ja, perquè suposo que ara parlem d'això, però ja la programació de l'any que ve ja l'esteu treballant, no? Bueno, encara estem en pinzellades, També estem esperant engegar aquesta, que comencen els cursos la setmana que ve, alguns. I llavors, que a veure si hi ha un grup de joves que vulgui fer propostes noves i llavors nosaltres els hi buscaríem l'espai, el tallerista, no? Estem treballant també amb els educadors de carrer, amb l'espai jove, i ja tenim diverses opcions, però estem esperant també una mica a treure-ho encara. Aquest treball en conjunt, no? Que al final tots formeu part d'una miqueta de l'àrea de joventut, no? També amb benestar social, amb aquesta feina que fan els educadors de carrer, d'intentar arribar a tots els joves del municipi, que ningú quedi exclòs d'aquestes activitats, no? Que tothom tingui un forat, no? Exacte, si al final és per enriquir la població jove, sobretot, a qualsevol. Molt bé, Marina, sí, ens hem deixat una de les activitats que també relacionades amb la salut, que també veig que és una de les coses que en aquests tallers de cuina, com també en altres activitats, també esteu buscant, aquesta vida saludable, que si fem dolços nadalencs, però que siguin saludables, Sí. Que a vegades sembla una miqueta incompatible, no? Nadal i salut, però es pot fer, no? Es pot fer. I en aquest cas, la Marina Boada segur que ens ho ensenya, no? En aquests tallers. I també, com deia, teníem aquesta assessoria de salut a través d'un WhatsApp, en aquest cas. A través d'un WhatsApp i d'aquí poquet, una tarda a la setmana, també hi haurà la Noemí a Can Genís. Molt bé, doncs Marina, moltes gràcies per explicar-nos aquesta programació i en tot cas també has explicat que estan treballant ja en la dels propers trimestres, no? Per intentar fer algunes activitats o algunes propostes noves també en relació a la pròpia demanda dels joves. Doncs Marina, en tot cas, recorda'ns el telèfon de l'àrea de joventut per a aquells que ens estiguin escoltant o el correu electrònic, les vies de contacte que tenen. Mira, el telèfon és el 972 61 31 04 i el correu electrònic és cangenís@palafrugell.cat. Perfecte, doncs aquestes són les vies de contacte per si teniu algun dubte al voltant dels cursos o per si fins i tot us voleu inscriure, que de fet ho podeu fer en línia també, però si hi ha algú que vulgui acabar de saber si alguna plaça disponible, doncs també pot trucar a l'àrea. I tant, i pots seguir l'Instagram de Can Genís, que ja també és on ho publiquem tot, i llavors estem en contacte. Molt bé, Marina, moltes gràcies. Ens retrobem a la propera i esperem que aquest inici d'activitats d'aquest trimestre vagi la mar de bé i en tot cas ens posarem de nou en contacte amb vosaltres en les properes setmanes o en els propers mesos. Vale, moltes gràcies.